Anem a començar fent la primera activitat amb l'Scratch i conforme esteu veient així el que he fet és descarregar-me d'internet, anar a una pàgina web que es diu Quant, clicar en este concret, val? I visualitzar el lloc i descarregar-nos el PNG, val? A continuació, una vegada tinc descarregat ja el PNG des de l'enllaç que tenim així, download, el que farem serà vindre al nostre Scratch i imaginem-nos que no tenim això d'ací, val? I em poso sobre triar un personatge i elegisc l'opció de pujar un personatge. En aquest cas aniria a baixades, me descarregaria, afegiria cotxe i si vos fixeu el cotxe està movent. El que anem a fer ara és reduir-lo i anem a posar en comptes de mida al 100%, val? Al 20%. D'esta manera tindrem un tamany molt més xicotet. Després el que anem a fer és situar-lo més o menys al mig, val? Fixeu-vos que hauria d'estar més o menys així i fixeu-vos en quins números tenim així representats, val? El menys 11, val? I el I al 141 i anem a vestits, veurem que així té un tamany i així és on trobem el cotxe. Podríem també passar-lo a vectorial si volguérem, val? I treballar en el dibuix vectorial. Bé, anirem a codi ara i podríem jugar amb això, val? De 0, el centrem i està a menys 141. El que anem a fer ara és anar a esdeveniment i li farem que quan es clique la bandereta, val? Inicialitzarem el joc, val? Anem a situar a l'objecte cotxe sobre la posició esta en concreta que hem posat 0 menys 141, val? Seria esta d'ací. Aleshores, quan iniciem en el botó verd, automàticament el cotxe se situarà en esta posició, val? Bueno, el que anem a fer és baixar-la més cap a baix, val? Anem a ficar-li, per exemple, 200 més 200 per a que no es vega, val? Així. Mireu, que seria esta posició més 200, pràcticament no apareix, inclús li podem ficar més 220. Val, m'estableix el màxim així. Val, el que vaig a fer jo ara és a treure-li-ho, val? Lliscant un segon fins a la posició que havíem dit abans, val? En comptes del punter del ratolí, perdoneu, este no seria, anem a retornar-lo, llisca un segon a la posició menys 141, val? Que és quan el cotxe es veu bé del tot fora. D'esta manera, quan jo cliqui la bandereta, automàticament el cotxe eixirà cap a fora, val? Tot estarà amagat. Inclús el que podríem fer també és inicialment anem als controls d'aspecte i anem a veure, anem a amagar-lo, val? I d'esta manera quan jo cliqui la bandereta estarà amagat, val? Després perdoneu, després quan acabi s'amagarà, ho tindríem al final, així va haver molt més codi
i li diré que es mostre. Val? De manera, quan aparega la bandereta, bueno, ara de moment el deixarem així, val? Es mostrarà, apareixerà i ara després desapareix, val? Però bueno, este el deixarem per al final del tot. Val. Una vegada tenim això, per sempre, val? Anem a apartar-ho així, per sempre, i si i anem a veure així dins que posem, val? Tenim sensors i tecla, val? Si tecla, per exemple, quina tecla podem ficar? Fletxa esquerra, si tecla esquerra premuda, llavors què faríem? Mouríem, val? Moure 10 passos seria en recte, val? L'objecte en recte, però també li podem sumar, deixeu, 10 passos a la I o 10 passos a sumar 10 a la X, val? Mireu, clar, ara sí està a 0, val? A este costat serien els positius i a este costat serien els negatius, val? Per tant, així hauríem de posar dreta, val? Mireu, si jo li clique així, apareix el cotxe. Quan jo clique sobre la tecla de la dreta, val? Es va movent cap a la dreta. El mateix hauríem de fer en la tecla de l'esquerra. Entonces anem a clicar així damunt, dupliquem l'objecte i el situem baix, val? I ara li anem a dir esquerra, val? I en comptes de sumar, ara restarem, val? D'esta manera el cotxe ara es mourà cap a la dreta i cap a l'esquerra, val? Esquerra, clique a l'esquerra, clique a la dreta, val? Estaria molt bé que accelerem el cotxe, val? Si podríem dir-li en la fletxeta de dalt per avançar, bueno, doncs ho tornem a fer, val? Dupliquem. Fixeu-vos que ara he posat un condicional dins de l'altre condicional, això estaria mal, val? Aneu en compte i poseu-lo a continuació, val? Tecla cap amunt, ara no sumaríem a la X, sinó que sumaríem a la Y, val? Per tant, este el trauríem i este el posaríem així, val? Mireu, si jo li dono la bandereta, quan jo clique en el botó de dalt, val? Puja cap a dalt, val? Torna a fer el mateix en el botó de la dreta, duplique, el pose a continuació, val? Tecla avall, fletxa avall i ara li resta. D'esta manera estaríem simulant el moviment del cotxe, val? I fiquem un negatiu i ja ho tindríem, val? Bueno, doncs això és tot, aneu provant-ho, val? Adeu!